Som-hi, nois, som-hi. Anem a pensar. Anem a començar amb les notícies, vale? El que deia, nou sistema de notícies. Bastant top tier, vale? Top tier no, estic provant, vale? M'invento coses, li don hype. Aquest nou sistema, bàsicament, consistirà en que us compartiré les notícies a la vegada. He fet un hack així, in extremis, i he descobert com funciona això. Com funciona, no? Bé, doncs anem a comentar notícies, vale? I anem a començar amb les que he recopilat. Algunes toquen aquí, directe. Primera notícia de tots. No em faig responsable de la publicitat que fiquin, d'acord? És a dir, la publicitat que hi ha és la publicitat que és. D'acord? La primera pàgina, Interesting Engineering. La notícia... Cau Baneo per aquestes coses? Sí o no? Cau Baneo? Uah, Sergi, no em ratllis, bro? Home, no sortirà Pezón. Vale, ja està, tornem a... Ja, és que tinc... és que tinc adblock amb l'altre i ara no m'ha donat temps, vale? Per la pròxima us juro que per la pròxima poso l'adblock i totes les coses. Primera notícia de totes, és bastant interessant. Interesting Engineering ens diu... Bueno, en anglès, vale? Faig la traducció ràpida. Han trencat el rècord per la cel·la fotovoltaica amb millor eficiència mai trobada. Aquesta cel·la fotovoltaica és així, tiro en un show màgic, però la ver que ho tinc aquí apuntat, o podem anar a buscar cap avall, però ho tinc aquí apuntat, l'eficiència és de 39,5%. Una miqueta justa encara, però dins de lo comercial, que és un 20%, està molt bé. La broma d'escriu Portugal al navegador ja l'he vist a TT. No soc tonto. Llavors, bueno, bàsicament aquí, perdoneu que ara giro així, no?, una miqueta, podem veure una miqueta què ens diu la notícia, no? Però la notícia bàsicament explica això, no? Però que en realitat no és la màxima aconseguida. La màxima aconseguida és del 47,1% i es va trobar el 2019. Què passa? Que les condicions eren com ideals, és a dir, no van fer energia solar difusa, sinó que van agafar doncs, un raig concentrat. Això és una altra història, ens entenem? Llavors, per tant, no és el nostre cas. En cas de condicions normals, han aconseguit arribar a un 39,5%, que això és doncs molt bo. I direu, bueno, això ho explica més aquí avall, no? I direu, i com han aconseguit fer tot això? De veritat que hi ha una d'anuncis que és un espectacle, Pues com han aconseguit fer tot això? Quasi surt Baneo, però bueno. Pues han aconseguit fer això mitjançant 3 materials diferents, vale? Ai, se'm lagueja? Es lagueja, família? O sóc jo? Ai, és que potser es lagueja, Bueno, s'han aconseguit mitjançant la combinació de 3 materials diferents i... Pues bàsicament, el que fa realment pujar l'eficiència que flipes és que hi ha una implantació d'una cosa que es diu pou quàntic, vale? No entraré en detalls perquè és molt complicat, però bueno, es veu que mitjançant aquest pou quàntic doncs aconsegueixen tot això. Molt bé, seguim amb la següent notícia. Aquesta és interessant, és de The Guardian, vale? O sigui, més o menys té un bon renom, que en diguem, no? I diu que als Estats Units té un nou laboratori per crear versions d'àtoms que mai han sigut recordades en el sentit de trobades o estudiades en el planeta Terra. Bàsicament, no és tan boig com trobarem un nou material, tal. No, van a buscar els àtoms que són normalment inestables, vale? Com ara, per exemple, tots els àtoms que surten de la creació d'estrelles o coses així, doncs van a estudiar-los. Clar, àtoms que surten de la creació d'explotació entre estrelles i coses així no surten, o sigui, no són habituals en la Terra, i per tant han creat aquest nou laboratori. Bàsicament, trets molt senzills. Torno a repetir, és que volen obtenir informació de com els elements entre estrelles explotants tenen lloc, vale? O sigui, àtoms que no coneixem teòricament i que són molt inestables i que per tant tenen un temps de vida molt, molt, molt curt,
I bàsicament el que es pretén és intentar entendre millor l'origen, a més de fer proves teòriques sobre la força forta, strong force, que és la que existeix entre protons i neutrons dins de l'àtom, dins del nucli. Vale? Si es pot dir que hi ha les 4 forces bàsiques de l'univers, que és la força forta, la força feble, la gravitacional, i llavors crec que... no me la vull jugar a dir la quarta, però no sé si era elèctrica o electromagnètica. Bueno, no me la jugaré. Però bueno, que sapigueu que és bàsicament per fer això, no? I per generar aquestes partícules, doncs el que fan és fer com una mena d'accelerador de partícules, llavors rebenten la partícula. Una partícula que va a la meitat de la velocitat de la llum, o sigui, bastant èpic, rebenta contra una placa i detecten quin àtom és. Molt bé, família. Tercera cosa que obre debat. Obre debat amb algo que a mi últimament no m'agrada gaire. Estic pro sostenibilitat i totes aquestes històries, i és algo que a mi em costa una miqueta, que és que Mastercard fa un nou... com llença al mercat tecnologia per poder pagar amb coses biològiques, que jo en diria, és a dir, o amb face recognition o amb la palma de la teva mà. Per què dic que no m'agrada? Perquè bé que és molt fàcil, ho fa molt, molt pràctic, perquè imagina't que vas a comprar i senzillament hi ha una càmera, passes per pagar i fa una foto, pum, ja he pagat, adeu. Vale que això és molt, molt pràctic, però a la vegada és com que impulsa molt el consumisme, a mals rotllos que pugui haver-hi entre fraus i coses així, o massa detecció o historial reconegut de què és el que estàs fent en tot moment. No sé, hi ha certs de les coses que poden entrar en debat. En si la notícia no té més història, vale? O sigui, ja ho estan posant en prova, i crec que de fet ho estan posant en prova al Brasil, o sigui, imagina't, super roco. I això que dius tu de que Amazon ho va proposar amb la huella dactilar és veritat, i també s'està posant en prova a les seves tendes d'Amazon als Estats Units. Següent coseta. Això, més que una notícia, és un assabentar-te tecnològic, vale? Que vaig fer un TikTok sobre això al respecte, que és que existeixen hivernacles, vale? Sota l'aigua, i ho relacionen amb el futur de l'agricultura, vale? Tant com per relacionar-ho amb el futur de l'agricultura, no ho veig jo. Tenen una part de raó, i és que, clar, en un planeta on cada cop hi ha més població, on els camps van quedant escassos, on també s'han de ficar plaques solars i tal, doncs abans de talar boscos podries fer hivernacles gegants sota l'aigua i fer créixer les plantes allà. Però clar, tota la despesa energètica que fas per haver d'arribar allà, mantenir-ho sota l'aigua, etc., doncs és un problema. Ara, quins avantatges té? Doncs té els avantatges que la temperatura és estabilitzada sempre, fàcil d'estabilització, hi ha un control de plagues, perquè clar, no hi ha insectes allà, vull dir, és que no hi ha insectes, ens entenem. Llavors, hi ha coses que ho fan molt fàcil. El projecte va sorgir el 2012 com a resultat d'una aposta entre un submarinista i un agricultor, o sigui, imagina't, i s'ha de dir que es troba a prop del poble de Noli, a Itàlia, o sigui, és que està aquí al costat. I fixem-nos, realment el que és molt interessant de veure és les fotos, o sigui, realment les fotos són espectaculars, perquè és molt maco, o sigui, té molta gràcia, no? Es diu Jardí de Nemo, vale? Nemo's Garden, i observeu, o sigui, és un escàndol, o sigui, és meravellós, és preciós. Bueno, és preciós, té molta gràcia, saps? O sigui, és com molt maco, és molt curiós i està ben formadet. Però bueno, no ens enrotllarem amb coses així, no? Següent. Notícia molt polèmic. Sempre sortint coses iguals. Notícies polèmiques. Però per què és polèmic? Perquè aquests estudis són una miqueta ambigus, però bueno. Segons la revista New Atlas, vale? És veritat el que dius, Itxi, que per alhora hauran de començar a privatitzar fins al mar. Pues sí, és clar, és una història que, bueno, com que no ens queda a terra perquè som masses, doncs anem tirant cap al mar, no? Però bueno, sigui com sigui. Fan els videojocs més intel·ligents als nens? Un estudi diu que sí. Bueno, ara veurem, ara parlem. Abans que res, quedeu-vos fins l'última notícia. L'última notícia és sobre aquí a Barcelona. Llavors, què fan? Van fer un estudi entre nens que al principi tenien 9 i 10 anys i els van estar observant durant 2 anys seguits, no? La gràcia del tot és que primer de tot van definir les seves intel·ligències, és a dir, tots sabem que hi ha moltes intel·ligències i moltes maneres de definir-les, correcte?
tenim la d'esport, l'espaial, o sigui, l'esport es diu, com es diu, kinètica, o bueno, moltes maneres, no? Doncs van definir 5 intel·ligències, vale? La intel·ligència com a l'hora de llegir, entre cometes, li van dir així, una intel·ligència de vocabulari, també li van dir així, una intel·ligència d'atenció i execució de tasques, una intel·ligència de visió d'espai i una intel·ligència d'habilitat d'aprendre. Vaig mirant aquí avall perquè tinc la pancarta aquí, saps? I llavors el que es van fer va ser un seguiment de 5.000 nens, o sigui, no és tonteria, van seguir bastanta gent. Van fer un seguiment de 5.000 nens durant 2 anys, no? I llavors van identificar 3 tipus dels nivells de pantalla. Van identificar l'alt nivell de pantalla en quant a socialitzant, és a dir, m'invento Instagram, WhatsApp, etc. Un alt nivell de mirant vídeos i un altre nivell de pantalla que sigui jugant a videojocs. I llavors, el que treuen aquests estudis, si ho vaig baixant per aquí, no sé si surt en algun moment, bueno, us deixo aquí per si algú vol anar llegint, el que vaig trobar d'aquest estudi és que no poden garantitzar una relació directa, encara que els indicis deien això, no poden garantitzar que existeixi una relació directa entre mirar vídeos i socialitzar amb baix IQ, és a dir, amb poca intel·ligència, però sí que van poder determinar bastant efusivament un lleuger increment d'intel·ligència si estàs jugant videojocs, vale? El cas més sorprenent, aquí detallen, a veure si el trobo, és que mira, el cas més sorprenent ho diu aquí, bla bla bla, un nen que es portava jugant un 17% per sobre de l'average, o sigui, per sobre de la mitja a videojocs, que en 2 anys el seu IQ va pujar un 2,5, o sigui, 2,5 punts. Clar, estem parlant del cas més excepcional, o sigui, 2,5 en el cas més excepcional, bueno, tampoc és per tirar coets, però bueno, es veu que hi ha una relació, no? I aquesta és la notícia, no hi ha més. Aquí també s'obre molt debat, perquè, clar, també al final de la notícia és com que fan una forta... Mira, ho diu aquí, que no s'han de pillar com una recomanació per tots els pares per tenir en plan per no posar límits al videojoc, o sigui, a les hores dedicades al videojoc del nen. Vale, última notícia de caire internacional, d'acord? De caire internacional. I és que Science News, que de fet és el lloc que més m'agrada on trobar les notícies, vale? Science News ens recorda que fa un segle Alexander Friedman va envisionar aquest tema de l'expansió de l'univers. Recordem una miqueta d'on ve tot això, no? Això és a principis del segle XIX i recordem que Albert Einstein fa tota la seva teoria de la relativitat, on la gravetat, un cos que pesa molt, altera l'espai-temps, es comencen a fer estudis, es comença a plantejar que Einstein diu que l'univers té una tendència a expandir-se, però que hi ha una força que desconeixem que no permet que s'expandeixi, d'acord? Però aquest home, llegint-se aquest document, doncs va començar a fer 1.000 teories, vale? Va començar a fer moltes teories i les va deixar totes per escrites en un llibre, vale? És interessant, o sigui... En certa manera és com si a mi em parlen d'un tema que, com bé diu el Sergi, et fa patar el cap i escrius 500 teories al respecte. Què passa? Que el tema és que totes tenien com una base matemàtica, no? Aquest home era un matemàtic meteoròleg, o sigui, tenia les dues funcions, era matemàtic i meteoròleg de Rússia, era rus. I llavors, el que explico, no? Va fer aquesta teoria de que l'univers, entre d'altres, que l'univers estava en constant expansió. Einstein s'ho va mirar, li va dir que ok, que tot el que havia fet matemàticament era correcte, però que físicament no tenia cap sentit. Anys més tard ja s'ha pogut veure com en realitat era al revés, que l'home aquest, Alexander Friedman, sí que tenia raó i en canvi qui no tenia raó era Albert Einstein. Albert Einstein ha tingut raó en masses coses, l'únic que no li entraven al cap, imagineu-vos, no li entraven al cap a Albert Einstein de que l'univers estés en constant expansió, o això és el que diu la notícia, d'acord? Pel que he estat llegint. També us proposo aquestes notícies perquè aneu mirant i us familiaritzo amb altres webs o llocs on podeu treure notícies tecnològiques, d'acord? I això és tot, és una mena de... Mireu, aquest és l'home, un meteoròleg, un grande, És una mena d'oda
a tota aquesta gent que en realitat eren putos cracs, eren cracs, i que no se'ls escoltava molt en el seu temps i que a poc se'ls ha anat escoltant i se'ls ha anat donant ressò. I últim, la notícia jo considero més interessant de totes. Això ha passat en 2 dies i han passat 2 coses molt rares aquí a Catalunya. No me'n vaig més lluny. Aquí a Barcelona, o sigui, aquí el Barcelona és la comarca Barcelona, no? No veu notar ahir, 10 minuts abans de les 9, aproximadament, un terratrèmol? En plan, literalment no veu notar un terratrèmol? Perquè ahir, a les 9 de la nit, bueno, a les 8:50 i poc, va haver-hi un terratrèmol que va durar aproximadament, un segon, no més, i, doncs això, va haver-hi aquest terratrèmol i jo, curiosament, a casa meva, amb la meva mare, el vam notar. I mira, aquí podem veure, això és l'Institut Cartogràfic i Geogràfic de Catalunya. De fet, aquí s'està venint ja el meu pare. Estic acabant amb les notícies ja, Tu ahir el vas notar o no? No. No vas notar el terratrèmol? No ho vaig notar. Sabies que hi havia un terratrèmol? Me n'he enterat, sí. Doncs això, va haver-hi un terratrèmol, hi havia un terratrèmol que va sortir a la seu, o sigui, l'epicentre era Sant Cugat. Estava aquí mateix, sí. Sí, era Sant Cugat, i nosaltres, jo el vaig notar. L'escala, com podem veure, és només de 2,5, o sigui, va ser molt poc, i es diu que va durar molt poca estona, és el que us dic, un segon. I més enllà, no tinc la pantalla d'això, però també, no sé si ho sabies això, ha entrat a la nostra atmosfera un bòlid. Un bòlid, sí. De fet, hi ha gent que relaciona aquest terratrèmol amb l'entrada del bòlid, però jo he vist les hores i són completament diferents. I a més jo crec que no és lògic que tingui cap relació, perquè un bòlido és una cosa que passa per l'atmosfera, que ni impacta, tinc entès que va explotar a l'aire. Sí, o sigui, perquè de l'escalfor, i per tant això jo no veig que de cap manera tingui res a veure amb un moviment sísmic. Per posar una miqueta en context, un bòlid és literalment una bola de foc, és com un asteroide, per dir-ho així, és un meteorit que entra a l'atmosfera, i quan veiem com està entrant, doncs l'atmosfera mateix se n'ocupa de desintegrar-lo. I generalment són petits, Home, sí, si no ho haguéssim notat, ja t'ho dic jo ara. Sí, no, però es desintegren. Si fos molt gros, potser arribaria a impactar, però és que no arriben ni a impactar, peten abans. Ara bé, si trobeu les imatges, per Twitter es pot buscar, realment és impactant, és guai de veure. Com el cel de sobte cau una boleta petita, i es fa enorme, i és com que il·lumina el cel, saps? I queda molt bonic, és una bola de foc. Mira, Piver 3 diuen que el vaig veure en una quantitat de llum espectacular. És que és veritat, en plan... Sí, clar. És que va fotre llum. Doncs bueno, això han sigut totes les notícies fins ara.